Hola, han escoltat aquesta melodia? I aquesta altra? I, per exemple, aquesta? Moltes persones han escoltat aquestes melodies, però recordem qui les va compondre o com es diuen? La música pot ajudar a activar la memòria, l'atenció i el reconeixement mitjançant el record i l'associació. Estem preparant una sèrie d'exercicis de simulació cognitiva per mantenir la ment activa d'una manera agradable i accessible. Si aquesta idea els sembla interessant, ens agradarà llegir els seus comentaris.